Aigua potable. Tot i que al planeta hi ha molta aigua, només tenim accés a un 0,008% del total. Això vol dir que és un recurs escàs, tot i que n'hi hauria més que suficient per abastir tots els habitants del planeta si la repartíssim bé. De mitjana, gastem 1.385 metres cúbics d'aigua anuals per habitant. Per entendre'ns, cadascú de nosaltres fa servir cada any l'aigua que hi cap en 92 camions cisterna. Però aquesta és la mitjana de tots els habitants del planeta. A la pràctica, el consum està molt mal repartit. Tant és així que un de cada 4 éssers humans no té accés a l'aigua potable. En algunes regions és encara pitjor. A l'Àfrica, per exemple, pràcticament un de cada 2 habitants no té accés a l'aigua potable. L'Organització Mundial de la Salut calcula que una persona necessita 50 litres d'aigua al dia per tal de mantenir una vida sana i satisfer les seves necessitats. 5 litres per beure, 10 per preparar el menjar, 15 per a la higiene personal i 20 per mantenir neta la seva llar. Però tot i que l'accés a l'aigua potable és una de les necessitats bàsiques de qualsevol persona, encara no apareix en els textos de dret internacional dels drets humans, al costat del dret a l'alimentació, el vestit, l'habitatge, l'assistència mèdica o l'educació, que sí que apareixen a la Declaració Universal dels Drets Humans.